No sé si algú té preguntes que vulgui formular-nos. Sí, senyor Oriols. Ha dit vostè que aquesta, senyor Gés, em sembla que ha sigut, que seria la primera presentació de moltes. Jo, perdoni que em vulgui centrar en el tema de Barcelona. Jo no sé si la candidatura la teniu presentada, serà una d'aquestes pròximes presentacions, si esteu treballant en tot això. Fa uns dies també vam saber que veu tantejar un candidat que finalment ha preferit a Manresa una altra opció a l'Aliança. No sé com teniu el tema de Barcelona i el número 1 per Barcelona també, d'aquí al Parlament, si podria ser la mateixa persona o què? Sí, el número 1 de Barcelona l'anunciarem, si Déu vol i no hi ha res de nou, el proper 23 d'abril, coincidint amb la Diada de Sant Jordi. I respecte al regidor que ha comentat de Manresa, sí que és veritat que vam establir converses amb ell. Ell ens va proposar de fer un grup a 3 entre Junts, ell i nosaltres ens hi vam negar perquè el processisme ja hem tastat quins resultats té i, evidentment, Catalunya necessita quelcom diferent i Manresa, com a una bona ciutat que és de Catalunya, mereix un projecte diferent per tenir també resultats diferents.